Jo crec que el millor és deixar que se faci. També aquesta pressió sobre un tema fa que tot sigui més complicat. Deixem que se faci, amb tranquil·litat, ho veiem i després parlem. Jo crec que ara el que hem d'esperar és que l'esdeveniment es pugui produir amb la major tranquil·litat després d'aquesta polèmica no desitjada per part d'aquest equip de govern. Nosaltres entenem que el col·lectiu LGTBIQ+, és molt divers i que té diferents maneres de voler celebrar la seva identitat amb orgull.